Els parcs naturals són un element destacat a l'hora de la mitigació del canvi climàtic. Per això, quan els visitem, és necessària una actitud respectuosa amb aquest entorn natural. Sobretot, els parcs naturals, ben abrigats, roba adient, bon calçat i consulteu les previsions del temps. Parcs naturals sí, però amb civisme.